Voleu fer alguna pregunta? No? Vostè dirà. Sí, jo volia fer-li un parell de preguntes. Una, me n'alegro del tema de l'aprovació del programa d'activitats per a la seguretat viària. Me n'alegro perquè surt el pressupost de 152 milions d'euros, surt, amb la qual cosa se suposa que es farà. No fa gaire temps va sortir la notícia de que a Catalunya era la comunitat autònoma que més radar n'hi havia a les carreteres. S'ha estudiat la possibilitat de treure o posaran més radars a la carretera? Jo no sé si Catalunya és la comunitat autònoma que té més radar, amb xifres absolutes. Si ho diu vostè, doncs deu ser d'aquesta manera. Hem de comptar les coses també en termes relatius, perquè hi ha comunitats autònomes més petites, d'altres una mica més grans, si vostè vol, no? Amb un tipus d'infraestructures doncs, diferents. No? Els radars tenen una funció, diguem-ne, destinada doncs, al que a més està contrastat per tota la gent que es dedica a seguir la qüestió de la sinistralitat de trànsit, que és que la velocitat, que l'excés de velocitat té una relació directa amb aquells accidents més mortals o amb efectes, diguem-ne, per les persones més nocius. No? I per tant, doncs, el criteri per la instal·lació de radars, vostè recordarà, potser fa 3 anys enrere, alguns radars concrets doncs, es varen modificar la seva ubicació perquè podia donar la sensació, inclús hi podien haver arguments prou tècnics, perquè les decisions es prenen per raons tècniques. Ja es pot imaginar que en el govern tenim prou mals de caps i ens dediquem a altres coses que no pas decidir a on va un radar o on va un altre, perquè això ho decideixen doncs, aquelles persones d'acord doncs, amb els criteris de tipus tècnic, només es pot fer d'aquesta manera, no? De punts negres, de zones de sinistralitat, del que correspon. No? I alguns es van ser modificats per aquestes raons i vaja, jo crec que ja el que hi deu haver d'haver, no li sabria dir més. I ja una pregunta més. Amb el tema de la modificació del nou reglament de la loteria Binjoc, què representa això? Tindrem més possibilitats o tindran els ciutadans de Catalunya més possibilitats de jugar? De jugar? Sí, de jugar. No, de jugar en millors condicions perquè està més ben regulat i està més adequat, a més. Aquí fixis, hi ha una cosa que en alguna altra ocasió l'hem comentada, no? Hi ha un joc que tenim la possibilitat d'ordenar-lo, de regular-lo, d'inspeccionar-lo, no? I de posar-hi sancions si és el cas. No? I llavors hi ha un altre tipus de joc que va al marge. Perquè les tecnologies d'internet permeten que vagi absolutament al marge. No? Bueno, doncs aquí és on tenim, jo crec que en termes de consum de joc i de mal ús del joc, per entendre'ns, perquè hi ha un mal ús, com a totes les societats, doncs la dificultat i el repte per intervenir-hi. En aquest cas concret, jo ara les dades no les disposo amb precisió, però és evident que això facilita i ordena, diguem-ne, aquest tipus de joc que a més compatibilitza amb l'altre, que aquest sí que, sincerament, perquè em sembla que no li descobreixo la sopa d'all, està a un abast més llunyà per part de les administracions, com és el cas de la Generalitat o qualsevol altre. I ja per acabar, la setmana passada, que jo no vaig vindre a la roda de premsa, vaig comprovar com a TV3 i Catalunya Ràdio van tenir una entrevista amb el director general de Pressions, el senyor Pere Soler, per parlar de la nova inauguració. Director general de Presons, per parlar de la nova presó. Hi ha discriminació. Jo sé que no som un mitjà com a Catalunya Ràdio o com a TV3, però algun dia tindrem l'entrevista en directe? Doncs escolti, vostè és testimoni que jo he fet el que havia de fer al respecte. Doncs ja, i persistiré. No, vaja, per part del govern li ben asseguro que no discriminem a ningú, perquè més no està al nostre abast, però sobretot perquè nosaltres no estem a favor de cap discriminació. Espero que sigui així. No ho esperi, ja li asseguro que és així. Amb altres coses ens podem equivocar, però amb aquesta segur que no. Només faltaria. Hi ha alguna pregunta més? Doncs vinga.